Bona tarda a tots. Primer que tot, nosaltres no us demanarem que pareu els mòbils, al contrari, que envieu twitters, que feu fotos per penjar-les al Facebook, que ens ajudeu en la campanya, d'acord? Bueno, benvinguts a tots i a totes a l'acte de presentació de la candidatura d'Esquerra Republicana de Cabrera de Mar. Aquest ha estat un any molt difícil per a nosaltres i abans de començar voldríem recordar les persones estimades que, com sabeu, ens han deixat. Els portem a nosaltres en el cor i ens empenyem a continuar endavant. Esquerra és un partit que ha participat en la transformació de Cabrera de Mar i que a hores d'ara podríem dir que compta amb molta trajectòria al nostre poble. Totes les persones que l'integrem creiem que és possible canviar les coses perquè siguin millors i més justes. Som i sentim Cabrera de Mar, com diu el lema que portem aquest cop. Per a les persones d'Esquerra és una prioritat Cabrera de Mar, però també Catalunya, que viu políticament uns moments intensos, esperançadors i alhora il·lusionadors. Per parlar-nos precisament d'aquests moments ens acompanya l'Oriol Amorós, diputat al Parlament de Catalunya i portaveu adjunt del grup parlamentari d'Esquerra. Oriol, moltes gràcies per acompanyar-nos i benvingut i et donem la paraula. Bueno, jo soc obedient i com que la Montse ha dit que féssim un tuit, l'estava mig fer, l'he deixat. O sigui, quan us he fet la foto espero que hagueu fet tots bona cara. Escolteu, la Montse ho ha dit molt bé, estem en un moment històric pel nostre país, tenim al davant una oportunitat que mai havíem tingut. El 27 de setembre, per primera vegada, hi haurà una majoria de diputats independentistes al Parlament. Sé que alguns diuen no hi és ara, i per nosaltres sí, però també s'ha de comprendre que hi ha persones, o concretament Convergència i Unió, que no es va presentar a les eleccions amb un programa que digués explícitament de fer la independència i diu, escolti, necessito acabar de referendar-ho. Per tant, el 27S fem un referèndum per fer un nou país, per fer una república. Ara avui som 10 d'abril, a 4 dies del dia de la república, per tant, deixeu-me que em parli una miqueta, aterrant de seguida a Cabrera de Mar, que és on vull anar a parar, no? Ser una república vol dir, pels catalans i les catalanes, deixar de ser súbdits per passar a ser ciutadans. I ser ciutadans no vol dir, com deia en Francesc Pujols, tot i que ja ens agradaria tenir-ho tot pagat i que tot estigui arreglat, sinó que ser ciutadans és una condició de més llibertat, però de més responsabilitat. Ser ciutadans en un poble, en un país, vol dir gaudir d'uns drets mínims, vol dir fer una societat on els nens, siguin de la família que siguin, tinguin tots les mateixes oportunitats. Ara venint per la ràdio sentia una notícia del tema que a mi personalment un dels 2 o 3 temes que més em preocupen. El primer és la feina i el segon és aquest, que hem empitjorat els resultats de quart d'ESO aquest any. Això no pot ser. Per tant, ser ciutadans és que els nostres infants tinguin una bona escola, tinguin oportunitats, que l'infant del nostre poble, la nena del nostre poble, i dic nena a més perquè evidentment hi ha una discriminació de gènere, la nena del nostre poble, de la família més humil, creem les condicions perquè en la república arribi a ser la presidenta si s'escau i si és votada per la gent. Fer un nou país, una república, vol dir que aquell que cau, la república li ha de donar la mà. Que qualsevol malalt tingui la condició que tingui, se'l curi amb una sanitat pública de qualitat per tothom. I que la gent gran, quan encara el moment més complicat de la seva vida, doncs tingui el tracte de dignitat que es mereix, senzillament per ser gent gran. Això és ser la república. Però té una altra cara, això. Té una altra cara. Té la cara dels drets, de la dignitat de les persones, però té la cara dels deures. Té la cara de la responsabilitat. Heu vingut a un acte republicà, i això vol dir que molts de vosaltres sou republicans. I això no és viure més fàcil, això és viure més feliç, perquè treballes d'acord amb les teves idees i amb una societat més justa, però viure també amb més responsabilitat. La meva àvia feia una cosa que estic segur que molta gent encara deu fer a Cabrera, i sobretot les àvies de Cabrera ho deuen recordar, que és que cada tarda escombrava, d'un poble de la Ribera d'Ebre, la meva àvia era de Garcia, escombrava la vorera de davant de casa, no? I ella i totes les dones del carrer
sempre escombraven davant de casa seva, però un tros més. I si aquell dia la veïna havia anat a fer un encàrrec o estava malalta, escombrava el tros de la veïna també. I jo li deia padrina, perquè allà les àvies els diem padrines, padrina, teniu una actitud molt republicana davant de la vida. I ella em deia, no sé què em dius fill meu, però tinc un molt bon record de la república. I jo li deia, per què? Home, perquè això és ser republicà. El compromís amb el que és de tots. El compromís amb l'espai públic. Vol dir que l'espai públic no, és mentida que no sigui de ningú, sinó que és el que és de tots i el que més hem de cuidar. El nostre govern de Cabrera de Mar, participat per Esquerra Republicana, ha fet una cosa molt important. Ha fet el PUM, el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal, que és una cosa difícil de fer, perquè vol dir posar la gent d'acord. I segur que hi ha hagut molts marramiaus a l'hora de fer-ho. De fet, altres que havien estat van trigar 10 anys, hem trigat 10 anys a tenir-lo. Però vol dir l'endreça de l'espai públic. Vol dir col·lectivament dir quin poble volem ser. La gent de Cabrera de Mar, del nostre govern, ha fet una cosa molt important, que és pensar en les petites i les mitjanes empreses i arribar a un termini de pagament que és rècord a Catalunya, i aquí tenim en Joan, un excel·lent regidor d'Hisenda, un home seriós, treballador, republicà, perquè dedica el seu temps al poble, i hem arribat a pagar a 18 dies, que escolta Joan, això mereix una gran felicitació, perquè en el període que estem, atravessar el període de crisi i conduir les finances d'un ajuntament amb aquest nivell de responsabilitat amb la petita i mitjana empresa és un acte republicà, perquè vol dir respecte a la societat, servei a la societat. Que deixem de ser súbdits d'una monarquia i passem a ser ciutadans de la república vol dir que ens comprometem en tot això d'ajudar el més feble que he dit ara, i vol dir que ens comprometem amb la nostra societat. I per tant l'acte que fem avui és un acte molt important de sentit cívic, de responsabilitat amb el poble, d'una gent encapçalada per l'Enric, amb la Montse i molta més gent, com abans ho va fer en Carles, un bon alcalde que tots recordeu, i que s'hi va dedicar amb cos i ànima en aquest poble i el poble li ho va saber reconèixer i llàstima que ho va deixar en el moment que segurament molts haguessin volgut que continués, però en tot cas les decisions personals s'han de respectar. Avui presentem gent, encapçalada per l'Enric, que fa un pas endavant al servei del seu poble. I ho fa en un moment històric. Ho fa en el moment en què necessitem que al capdavant dels nostres ajuntaments hi tinguem persones compromeses amb la gent, al servei de la gent, que donin la mà al que s'ha entrebancat i ha caigut, que ajudin al més feble, que posin per davant, per exemple, com m'explicava ara l'Enric, entre les prioritats del futur mandat, tot i les dificultats financeres que això suposarà, perquè serà difícil, però com sabeu tenim gent que en sap de números i que ho ha fet bé, i que ho seguirà fent bé. Per exemple, que posin per davant el tema de l'habitatge juvenil. És molt important. Si anem a fer un nou país, no podem deixar enrere els que el faran i el viuran plenament més anys entre nosaltres. Són els que hem de tenir com a primera prioritat. I no pot ser que estiguem en un país, a Cabrera sé que tenim un percentatge d'atur més baix, però que com a país tinguem un 53% d'atur juvenil. Això és la desesperança. Això és no creure en la societat perquè veus que la societat no creu en tu. Això és la frustració de dir, escolti, jo vaig fer els meus esforços, vaig estudiar, van dir que fes el mes a la universitat i vaig anar. I després el resultat, 53% d'atur juvenil, no és acceptable. Perquè si els ciutadans veuen que la societat no els ajuda quan ho necessiten o no està al seu costat per arrencar el principi, com podrem demanar als ciutadans un compromís amb la república, amb la societat, aquest compromís d'escombrar la vorera de davant de casa, que es pot dir també ser voluntari en una associació de reforç escolar perquè els resultats educatius dels nostres fills és el més important que hem d'aconseguir, que vol dir també pagar impostos i contribuir a les coses, al bé col·lectiu, que vol dir també participar a la vida social i cultural del poble, que vol dir també que tot allò que la societat pot decidir no cal que ho decideixin soles les institucions. Fem una societat viva, fem una societat de ciutadans actius, de ciutadans que es compren la vorera de casa, que organitzen la festa major, que agrupen la gent a les escoles, que fan AMPAs actives, que lluiten per la millora del resultat escolar dels seus fills, que acompanyen a la gent gran, que no consenteixen que un sol veí de més de 70 anys estigui sol, perquè són gent republicana que està al costat de tots els ciutadans. Compromís,
No serà fàcil fer la república. I quan la tinguem no serà més fàcil, però serà més ple, tindrà més sentit. Comptarem amb tots. Serem una societat de persones, de ciutadans lliures, i no, com ens volen avui, simples consumidors tancats a casa, desconnectats de la resta. Diguem que no al model de societat en què veuen les persones només com a consumistes que passen un terç de la seva vida a l'atur, que és el model que ens proposen, i fem una república de ciutadanes i ciutadans, amb ajuntaments, amb gent compromesa. Com Enric. Moltes gràcies, Enric. I moltes gràcies a la seva família, perquè en tindrà una mica menys. I és així. I per tant, republicanes i republicans, us demano que feu costat a l'Enric, a tot el seu equip, per fer una Cabrera de mar de tots, perquè és gent que s'estima Cabrera, és gent que sent el poble com a seu, és gent que es compra la vorera, i perquè és gent que està compromesa a partir del 27 de setembre, si els ciutadans ho voten, de fer un nou país net i just, una república per tots. Moltes gràcies. Tot seguit us parlarà el nostre candidat, en l'Enric Mir i Nuet. És una persona que viu integrada al nostre poble, amb experiència en gestió i sobretot amb molta proximitat. Ell us explicarà quines són les nostres línies de treball. Encapçala un procés de renovació d'Esquerra a Cabrera, en el qual abracem amb esperança el futur per contribuir a que el nostre poble sigui millor per a tots els nostres ciutadans i ciutadanes. Enric, tens la paraula. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies, Oriol. Gràcies a tots i a totes per estar aquí avui amb nosaltres. Em fa molt feliç la vostra assistència i desitjo que el que us vull transmetre en aquest petit acte us faci veure la importància de l'esperit d'esquerra que tenim tots nosaltres i de lo essencial que és en aquests moments per casa nostra. Esquerra de Cabrera de Mar és una formació política que compta amb una sòlida trajectòria de treball al poble. En un moment tan important com el que estem vivint actualment, en el context local i en el nacional, som un equip d'homes i dones que portem il·lusió pel projecte col·lectiu del municipi que estimem i sentim. Ganes de fer feina, empenta, experiència de gestió, voluntat de transparència i el compromís d'impulsar una política més participativa. La candidatura que encapçalo i que durant aquests dies i en campanya us anirem presentant suma l'experiència de persones vinculades al projecte d'Esquerra amb altres persones independents, que s'hi afegeixen tots junts amb el mateix objectiu de fer un poble millor per tots els ciutadans i ciutadanes que integrem els diferents nuclis veïnals. Per aquest motiu, partint del compromís amb les persones del municipi, alguns dels eixos principals de la nostra acció política són la participació ciutadana, la racionalització de la despesa, un pla sostenible dels equipaments, el repte d'impulsar habitatge social, posar Cabrera de Mar en un àmbit capdavanter de les noves tecnologies de la informació i de la comunicació i les energies alternatives i sostenibles. En línia amb els temps actuals, entre d'altres propostes, i evidentment prioritzem especialment el suport a les famílies en aquests moments de la colpidora crisi. Esquerra a Cabrera de Mar és també un referent segur de la independència. Coherents amb els nostres plantejaments polítics, donem suport a totes les reivindicacions i actes nacionals i estem sempre al costat dels que volen un país lliure i independent. En un moment clau per Catalunya, fer un futur millor és possible. Depèn de nosaltres i del nostre treball
i que comença als pobles i ciutats de Catalunya, com el nostre poble. Ara, intentaré molt breument, com a partit d'esquerres que som, quins creiem que poden ser els projectes possibles de fer a Cabrera de Mar. Ho puc resumir en 7 propostes, molt esquemàticament. La primera seria aconseguir un poble cohesionat, treballar per la cohesió d'un poble a tots els seus nuclis. La segona, un ajuntament accessible i alhora participatiu, una política propera als ciutadans. Tercera, solucionar d'una vegada per totes les necessitats d'habitatge, fer habitatge social de lloguer, molta necessitat per aquest poble amb la gent jove que hi ha. Quarta, convertir Cabrera de Mar en un municipi capdavanter en àmbits de sostenibilitat i eficiència energètica. Per la meva experiència professional penso que és un tema molt important. Cinquena, potenciar els serveis socials propis de l'estat del benestar, la salut, l'educació i l'atenció a les persones amb dificultats. La sisena, fomentar els moviments associatius del municipi. Continuarem estant al costat de les entitats del nostre poble i donant-los suport. Entenem que és molt important, dona vida a un poble. I la setena, la evident adhesió al programa sobiranista. En campanya tot això ho farem públic molt més detallat i molt complet. La feina d'aquests darrers 4 anys ha sigut molta i molt intensa. 4 anys complicats i difícils. Com a resultat de la gestió del govern d'Esquerra, en el govern municipal de l'Ajuntament de Cabrera, en el mandat que conclou 2011-2015, i evidentment compartir amb les altres dues forces polítiques, que hem estat i encara hi som treballant, destacaria breument algunes de les principals fites aconseguides. Hem sanitat els comptes del consistori, amb la reducció de l'endeutament en un 30% i fent el pagament als proveïdors en menys de 18 dies. Abans d'ahir, precisament, sentia a la ràdio que les administracions estan pagant als autònoms a més de 120 dies. Penso que això és molt important i és el que, com deia molt bé, l'Oriol fa país i fa que tots puguem tirar cap endavant. Hem ordenat els serveis interns de l'Ajuntament, buscant una organització molt eficient. Això és molt bo. S'ha posat en marxa el nou casal d'avis de la gent gran. Gent que hi ha aquí ja ha gaudit d'ell i és un espai molt proper a tots. S'han fet millores de l'accessibilitat a diversos carrers del nucli antic i del Pla de l'Avellà. Hem millorat la seguretat ciutadana amb la instal·lació de videovigilància als accessos de la localitat, en aquests moments molt important. Hem impulsat actuacions de promoció econòmica i reducció de l'atur del poble. Com ha dit molt bé l'Oriol, som el poble amb menys atur de tot el Maresme. Hem creat els eixos per al futur desenvolupament turístic de Cabrera de Mar, partint del seu gran potencial arqueològic i patrimonial, en els que cal aprofundir i desplegar-nos més. Cabrera té una riquesa mil·lenària que tots podem gaudir d'ella i que és molt bo conservar-la i que la gent la conegui. Hem creat l'Escola d'Adults al Clos. Ens sentim molt orgullosos d'aquesta fita, que actualment dona classes a diverses matèries a més de 100 alumnes. Hem ajudat a créixer, a vitalitzar la nostra cultura popular. Castellers, diables, geganters, tenim un gegant del municipi. Hem treballat per donar suport a l'esport i les activitats per col·lectius específics com dones, joves i gent gran. Hem treballat amb la promoció del patrimoni local. Està previst que estudiants de Toronto, del Canadà, vinguin becats durant 15 dies per actuacions didàctiques als jaciments, així com la creació d'uns contes infantils per difondre entre ells tot el tema del poble i el tema del jaciment. Molt aviat podreu gaudir d'ells. Hem treballat en la gestió i reordenació del Centre Cultural i l'Hotel d'Entitats de Can Bartomeu. Totes aquestes coses ens han permès fer molta feina, però no sempre agradable i no la desitjada. Hem hagut de prendre decisions molt difícils i que no ens han agradat fer, però la responsabilitat de governar i la confiança que ens vau donar fa 4 anys ens ha fet intentar fer el millor per tots i pel nostre poble. Si ens hem equivocat en alguna,
D'elles us demano perdó i comprensió. Tot això és molta feina, però encara queda molta més. Mireu, ja per acabar, jo cada dia em dono més compte de lo important que és aprofitar de la vida. Per coses que han passat i per situacions que vivim, la vida es fa molt curta. I l'hem de saber gaudir al màxim. Tots tenim moments a la nostra vida en què tenim que prendre decisions molt importants. I hem d'estar preparats per assumir reptes i, sobretot, tenir il·lusió. Ganes de treballar, i jo crec que aquest és un moment que ha arribat per mi. Jo tinc molta il·lusió i moltes ganes de fer moltes coses. Durant aquests últims anys he après que és molt important poder donar coses sense esperar res a canvi. Us asseguro que és molt gratificant, que la vida, pel sol fet de donar, fa que sentis les emocions que portes dins. Et sents molt bé. Per mi és un temps molt especial poder donar al poble de Cabrera de Mar alguna de mi, del meu temps i de la meva vida. I poder agrair tot el que ell i la gent que hi viu m'ha donat a mi i a la meva família. Per tot això i moltes coses més, que estic tot el que necessiteu, i us dono les gràcies per tot el vostre suport, com avui mateix que esteu aquí tots, que em transmeteu, m'heu transmès, i l'efecte que estic sentint i he sentit. Estic segur que tot sortirà molt bé. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí i visca Cabrera i visca Catalunya. Gràcies!